Els Olímpics i Paralímpics de París ja han tornat a casa i molts d'ells amb metall sota el braç. Aquest dilluns tenia lloc la tradicional rebuda institucional dels esportistes al Saló de Plens de l'Ajuntament. Un homenatge que va comptar amb la presència de l'alcaldessa Marta Ferrés i de la regidora d'Esports Montse González, que van voler treure pit pels representants esportius que té la ciutat. I és que el Saló de Plens es va omplir d'autèntics campions i sobretot campiones amb les guanyadores de la medalla d'or en waterpolo. Les jugadores del Club Natació Sabadell, Maica García, Judit Forca, Bea Ortiz, Paula Leiton i la sabadellenca del Sant Andreu, Nona Pérez. Enguany és el primer cop que una medalla d'or entra al consistori. Hi ha dies que miro la medalla i penso, ho he aconseguit, i a nosaltres que penso, encara no pot ser veritat, i torno a mirar-la i és que és algo al·lucinant. O sigui, crec que encara em falta una miqueta més de temps per acabar de pair i tornar a viure això, els moments que vam viure allà a París, però bueno, és que estic tan feliç i tan contenta que bueno, necessito una miqueta més de temps. També hi van assistir els medallistes de bronze Txell Ferrer en natació artística, Àlex Bouen i Simon Van de Kratz, també en waterpolo, així com els nedadors Sergio De Celis i Ferran Julià. A més, els waterpolistes Edu Lorrio, Sofia Justini i Rita Kestey, que també van competir, i el taekwondista paralímpic badienc Joel Martín. Yo creo que el mejor recuerdo que me puedo llevar es el pisar la Villa Olímpica por primera vez. Creo que es cuando de verdad sí o sí sabes que estás en los Juegos Olímpicos. Por un lado no me puedo sentir satisfecho, pero por otro lado creo que debo estar muy orgulloso de todo el trabajo que he hecho para poder alcanzar ese objetivo que es disputar los Juegos Olímpicos y que muy poca gente lo puede decir. Les grans absències de la tarda d'ahir per agenda van ser els hispanos d'handbol, que ja han començat temporada, i el també medallista paralímpic Òscar Salguero, que després d'endur-se un merescut bronze es troba de vacances. Tot plegat en un homenatge emocionant de tot distès informal que va deixar clar que Sabadell és una autèntica ciutat de campions.